A l'hora del llop, quan s'estronca el doll gris dels records, la demència no fa destorb. Un gargot et delimita, traç, lletra, urpada, prop lluny de l'indret on hiverna, cobert de distància, elusiu i absolut, el cos d'Èrato. Passa sovint quan escrius, sobretot els vespres que et costa allunyar-te de la impostura. En la feredat de la renúncia, les lletres s'amunteguen una sobre l'altra, formen conglomerats impenetrables, impossibles de dir, o s'eslavissen i taponen els orificis del crani. Torna a esmolar el plomí i pitja fort quan escampis els 1000 noms del desig sobre el pergamí groc de la tarda. Deliri numèric o substrat anguniós dels llims. N tendeix a infinit. Obrim parèntesi. 1 més 1, partit per n, tanquem parèntesi, elevat a n. El símbol de l'infinit posat de gairell és efímer. Al bell mig de melics i cuixes, la flor de l'esbarzer. Subtilíssim forat de l'agulla que sergeix l'estrip de l'ànima. No hi passa partícula de llum, alè calcític ni refús de banya. Galop tel·lúric dels fongs, boïga frenètica. No admet arreu. Tu vigilaràs el cante i l'ompliràs de desig. Glavi de llum, flabiol còsmic. En l'assaig erràtic de les primeres clarors, quedares atrapat dins el cos d'una daina jove i ara et costa recordar les talaies on enceníem llumaners. Negar l'èxtasi blau que brotava els porticons reverdits o els planells magnètics on el traull de Junyí Minotàgores repel·lia la dignitat del turó no et servirà de res o de ben poc, car tots els focs incrementen la desferra de la nit. Recansa del llamp dins la terra. Tu vindràs com una gota d'aigua quan mori la rancúnia del tractor. Vindràs des del passat amb runes de futur, per tornar a ser bancal diàfan, fibló de tàbec, lleu impuls de flor subcutània. La docta ignorància del roc osca la daia malgrat el degoteig continu de la paraula al fons de les coves. L'hivern s'acaba. He llegit Camus i he memoritzat les paraules que no s'han de dir mai, les que ens fan remuntar fins al primer simulacre de l'existència. He sabut de la teua mort absurda, la falera del Facel Vega, la volta de campana, el primer home que s'anul·la escrit dins la pupil·la dúctil d'un gos. Negació de l'odi, udol de llambric. Els mugrons de la terra s'ablamen a una fam mineral d'astres i fòssils. Tu ja no suportes el pes de cap vincle perdut en la urgència de la sang.
has caigut esporuguida com una corol·la en un marge del camí. 10.000 anys fa que malvius al costat fosc de la muntanya, entre els verns sotmès al desig obscè del riu. El vent t'arrossega com una blasfèmia, entre la tristor de les fulles seques, cap a la llera estrident del demà. L'escalfor dels ancestres s'allunya nord enllà, en un tren que arrela a l'estrèpit de les andanes. Si el destí no fos un animal corrupte i pervers, podries escurçar la distància del món en un d'aquells vagons, però la realitat et lacera la pell amb urpes mil·lenàries de luxúria i vexació. Només, cap al tard, ets conscient del fluid eixorc que s'escorre cames avall vers la negra solitud de l'asfalt. S'atura un Opel vermell vora la bàscula de passar emocions. Un home gras i vell abaixa la finestreta i et mostra, sorneguer, un bitllet de 100. Poc més que un reflex s'estantís amb la fesomia dels àngels, custodis. Mai diu esperança quan el fred de dins crema tant com la set de fora. Petita dosi de llum estancada. Eixams d'orea de somnolents es gronxen els balancins de l'aigua, com si el riu fos una frontera entre el somni i el record. El sol venera les arrels capcioses de l'aigua. Encara has de romandre 1000 anys més encallada en la sorra de l'infortuni dins el record de la tercera barca. Sé que evites en l'abandó del paper, anys amunt, per la llum sòlida i la transparència de la pedra. Pel desori de la cambra, sé que ja no t'omples el buit de les mans amb una oració.